Que a l'Espoli ens agrada el món de les falles és evident, però també ens agrada conèixer de primera mà l'opinió i el que pensen els seus protagonistes, els pilars fonamentals d'esta festa. A la protagonista d'avui l'entrevistarem el dia del patró, Sant Onofre, d'un poble d'on no és filla, però sí fallera. De fet, ha sigut al llarg de 2015 la seua màxima representant. Estem a la terrassa del casino i jo, Alejandro Puigvert, espere ansiós la seua arribada. Avui és pilar fonamental Tània Gascón, fallera major de la ciutat d'Algemesí 2015. Bona vesprada, Tània. La primera entrevista que anem a fer a esta secció de l'Espoli, pilar fonamental, i hem considerat que qui millor que la fallera major de la ciutat per a fer esta primera entrevista. En primer lloc, jo crec que cal preguntar-te per l'inici d'esta aventura, com naix la idea de presentar-te a fallera major de la ciutat. Pues realmente lo que es la idea hice un poc de sopetón. A Pablo la van nombrar, entonces ella enseguida me comenzó a enviarme WhatsApp y de tal, para hacerlo en ella, para presentarlo en ella. Y entonces de ahí comienza el suspense de si sí o no hi ha, perquè clar, en principi ja estava clar perquè no s'havia presentat ningú hasta el moment. Y entonces comienza tot en el destí, que és el que jo li dic, de ella me presenta i jo darrere. Perquè Paula i tu es conegueu de l'any anterior, no? De ser cordonors de la fallera major de la ciutat, tu de la fallera major i ella de la fallera major infantil, i a partir d'ahí naix un vincle, no? Exacte. Quin és aquest vincle que naix, que arriba fins a presentar-se les dos per a ser falleres majors de la ciutat? Pues realment si igual així més d'interior, les dos tenim prou de mateix pensar, pràcticament la mateixa manera de ser. Entonces, ¿cómo explicarlo? Bueno, siempre se dice que el que roza hace el cariño, ¿no? Entonces, para mí es como una hermana menuda y es como la trate como tal. Y es por el fet de que es que prácticamente som igual. I arriba el moment de l'elecció, l'alcalde et telefona i et diu que tu vas a ser la fallera major de la ciutat. Com és aquest dia, aquesta setmana? Perquè primer tens la cridada, després ves la visita oficial, no? Un segon dia, quan t'arriba junta local, presidents. Com és aquesta setmana del nomenament o de l'anunci com a fallera major de la ciutat? Pues és que hasta el moment, la veritat que jo el veig tranquil. No li donava molt més importància de lo que era hasta que arriba a vespre. Entonces, hasta que el moment que queda l'alcalde, jo estava amunt i avall i ja no sabia ni què fer, ni què dir, ni més que res per el nerviós. I el moment que queda l'alcalde és com un descans, vull dir. Ja sí que ja està, ja ho teníem. I Tània, en esta pregunta que vaig a fer-te jo crec que te puc entendre, no? I puc conèixer la resposta. Tu eres de fora, no eres filla d'Algemesí, però sí que eres fallera del poble i a part te presentes a fallera major de la ciutat i ixes com a fallera major de tot el món faller d'Algemesí. A tota aquesta gent que pot ser no entenga massa el que una xica de fora siga la fallera major de la ciutat, què els diries? Una persona de fora, la gent que som de fora, que no som del poble, podem ser fallers d'ací d'Algemesí? Realment no hi ha ninguna, diguem, legislació en el que tu digues, no, tu eres d'este poble, tu no te pots apuntar a para viure una festa. Entonces, jo per la gent alrededor que jo tinc, tant familiars com amics, s'apuntarem així a viure la festa en ells. Per tant, si jo passe les hores i les hores així, el meu test d'oci és així, per què no poder presentar-me també i estar així? Al teu poble, d'on eres concretament? Vale. Jo soc d'Alcàsser, el que passa que he vist que Alfafar, que és d'on és el meu home. Val, l'Alfafar. Què et diuen en Alfafar, que és on tens el domicili actual, no? Què és el que et diuen de... Xica, tu d'Alfafar i fallera major d'Algemesí? Pues és el que explica abans. Si la majoria part de la meva vida jo la passe així, és algo que ja tenen tots habituat.
Per tant, no me diuen res més d'això. Per tant, és algo acostumbrar-se de que jo el tinc ahí el dit dormitori i prou. I Tània, estem parlant dels inicis, no? Ens has contat com naix la idea de presentar-te a Fallera Major, com la cridada de telèfon de l'alcalde per anunciar-ho. Després vingueren la teua proclamació com a Fallera Major de la ciutat, la resta de proclamacions també de les altres falles en les que te convidaven, no? I acudies ja com a futura fallera, com a Fallera Major de la ciutat. I arriba el moment de la presentació de la Fallera Major de la ciutat, i es crea una polèmica al voltant dels tratges que decidiu fer-se per a ser falleres majors de la ciutat d'Algemesí. Uns tratges que, com bé saben, així la Junta Local Fallera d'Algemesí no paga i, per tant, tampoc té per què tindre cap decisió a l'hora d'elaborar-los o d'elegir quin és el tratge que van dur les màximes representants del món faller d'Algemesí. Referent a esta polèmica, que ens diuen que si era arriscada, que si no representava el que era el prototip de tratge de Valenciana, com vas viure tu aquesta polèmica que jo també pense i crec que en alguns moments ha traspassat barreres que no tindrien que haver traspassat, inclús arribat a l'àmbit personal. Com visquereu aquesta polèmica? Bueno, realment el que diguen no és una cosa que ni me ve ni me va. És a dir, van a parlar bé com van a parlar mal. Tu no te fas les coses per el fet de voler agradar. Tu te fas les coses perquè li agrada a tu mateix. En aquest cas, a mi me té que agradar. Pues és el que jo penso, vull dir-te, tu pots criticar. Una crítica per mi és constructiva, siga negativa o positiva. O sigui, me té igual això. El problema és l'educació que tenen i ja el que estàs comentant, vull dir, ja que estem tirant a mi personal a coses que realment no tindrien que ser públiques. Doncs això és el que més a mi m'ha pogut molestar, per lo de més ni me va ni me. També prenguereu la decisió, que la veritat que una decisió original, que és el compartir el mateix tratge, no? Tant el tratge de Fallera com el segon tratge, tant tu com Paula. Com naix la idea de les dues juntes compartir també la indumentària valenciana, la mateixa tipologia d'indumentària? Pues això ve a l'inici de la primera pregunta, la relació de Paula. Com les dos tenim pràcticament els mateixos gustos, volíem també fer alguna cosa diferent, perquè el que li agradava a ella m'agradava a mi i el que m'agrada a mi a ella. Entonces, per canviar, fer alguna cosa diferent, pues decidim per així. O sigui, hi ha d'aquest vincle inicial, no? Que comentaves que la sents com a la teua germana menuda. Reprenent, i ja finalitzem en el tema de la polèmica dels tratges, he de dir que i pense que va ser encertada l'opció que prenguéreu de no comentar ni entrar al drap a temes de xarxes socials on la gent començava a comentar arrel de notícies que es publicaven, no? A diferents mitjans de comunicació. Com decidireu el no entrar al drap? Perquè jo penso que si haguéreu entrat, evidentment això era tirar més llenya al foc i ja havia avivat encara més una polèmica i donar una importància que veig que vosaltres no li doneu, perquè, com tu has dit, no? Si a mi m'agrada, l'important és que a mi m'agrada i jo estigui còmode. O sigui, la qüestió ja no és opinar cada més, perquè per què entra? Si jo començo a contestar-te a tu, que tu me dius alguna cosa, pues és que això és el que diguem, no acabaria. Mentre jo al final el que jo estic dient, tu pots opinar però sense faltar. Entonces, si jo començo a faltar-te a tu, això no acabaria a dia d'avui tampoc. Entonces, per què entra? No sigui una decisió entre les dos, sigui de dir, pues bé, anem a passar, estan dient, pues que parlen, ja està. No. Canviem ara totalment d'assumpte. Hem engegat esta entrevista recordant que les dos foreu cor d'honor abans de Fallera Major de la ciutat, no? Formareu part de l'acord d'honor de la Fallera Major del poble. És important l'acord d'honor per a una Fallera Major? A mi sí. A mi sí, perquè t'acompanyen a tots. Jo penso en moments que estàs a soles, pues, tindré a 10 persones al costat de tu que viuen el mateix moment al costat teu, a mi és important, però des de lo més insignificant d'acudir a un acte més important. Tenen el seu paper. Se creen llaços d'amistat a banda dels estrictaments protocolaris o
els que estan sols dins del món de les falles, o n'hi ha una relació, evidentment, a lo millor no en totes, no? Però en part d'aquest acord fora de l'àmbit faller? De fet, a banda de les coses que fem de falles, sempre quedem fora de falles i sempre estem parlant, sabent una de l'altra. Vull dir, el vínculo no se perd perquè saps que en acabar les falles o no n'hi ha un acte en concret. I parlant del teu any com a fallera major, creus que a la fallera major d'Algemesí li falta alguna cosa per a poder gaudir totalment de la festa? Un monument municipal, alguna cosa que digués això li falta a esta fallera, li falta per a ser una fallera que no creme la seva falla és un poquet estrany, vull dir, acabes, veus cremar a les últimes que han quedat i és un poc estrany que tu no cremes la teua. Jo de fet duc els últims 2 anys fent la punyeta de dir va, una palet dos, però no, i és tinc l'opció de que com anem a les altres, doncs mira, se quedem en el gusanillo ja. I recordant les falles, no? Quin balanç fas d'estes falles del 2015 com a fallera major de la ciutat? Unes falles un tant distintes, sobretot pel tema de l'Artesà, però jo crec que ho heu dut molt bé, no sols vosaltres, sinó la resta de falleres majors de les altres comissions. Jo crec que ho han dut prou bé, un any distint, que se fan coses distintes, però que al fi i al cap no s'ha suspès res. Hem tingut la sort d'això, vull dir, que potser no se feia una desperta sencera per tot el barri, però que siga en un carreret, ballant o en el mateix casal, se fa. La teva festa la vius igual en cada moment. I el que dic, vull dir, a parar de ploure, però a l'hora d'eixir, eixíem, i ho hem pogut viure tot. Vull dir, no s'han quedat les ganes de dir, per la pluja no hem pogut eixir ni fer res. I fent balanç, quins actes destacaries o quins actes te ho has passat millor? Però per mi no hi ha un acte ni millor ni pitjor, cada acte és diferent i es vius d'una manera diferent. Per mi els millors són l'inici, que és la teva proclamació i la teva presentació, perquè dius que ja comença el teu any, i la crida, perquè és el moment que ja comença la teva festa. Tot el demés, el que dic, m'agrada, però no deixa de tindre tampoc el seu valor per a mi, sinó que per a mi són, no diria secundàries, però no serien com a més importants. Serien com complementaris, no? Efectivament. Fa tan sols una setmana i mitja, que ja coneguem a qui serà a la fallera major, que a qui li vas a cedir el teu testig, finalment serà Beatriu. Com viu la que encara eres, no? Encara és fallera major fins al dia de la presentació de Beatriu. Però com viu una fallera major de la ciutat el nomenament de la que serà la seva successora? No deixa de ser també un acte en el que tu estàs, vull dir, pues igualment el disfrutes, que no li fiques tu la banda i la fica l'alcalde, però és que la disfrutes igual. No, igual que a mi m'arriba el moment de que me passaren a mi el càrrec, pues és el mateix, pues, ni és tristor, però no sabria dir-te la paraula exacta, però és un cúmul de diverses coses, però bueno, tot arriba. Com esperes que siga esta recta final del teu regnat? No tindré molts actes, però en que és suficient. Jo sempre dic, en aquest cas, jo, per exemple, el que jo pense, una presentació, una proclamació del poble no ha de centrar-se en la persona que hi, sinó ha de centrar-se en la persona que entra. Entonces, jo viuré a la meva manera, evidentment, segurament cauran les llàgrimes, els rius, els mocaos no quedaran, però jo, per mi, centre més l'atenció en la persona que entra. Entonces... Com s'han portat en tu, per exemple, la resta de falles del poble? Se sent una fallera major, se sent arropada per la resta de comissions del poble? Jo, en el meu cas, sí, i jo crec que de totes és el mateix. Vull dir, sempre tens més afinitat en unes falles que altres, però en ningú moment deixen de costar, ningú te fa mal lleig, res. Te fan una més de la seva falla i ja està, òbviament. Una pregunta que m'agradaria fer-te, no? Hi ha germanor fallera a Algemesí? Jo penso que sí. I si no és a lo millor en el 100% de les falles,
per lo menos jo crec que n'hi ha molta gent en el que sí que s'unís, vull dir. Jo penso que sí. La germanor fallera se fa de falla a falla o de fallera a faller? Vull dir, dos falles són germanes o els fallers d'aquesta falla són els que tenen que demostrar aquesta germanor? Home, la falla per mi és una falla. O sigui, el que fan la falla són els fallers. Per tant, jo penso que són les persones les que se fan la unió entre elles. Són les persones. Referent al teu any com a fallera major de la ciutat, com és, perquè sabem que és atípic, però és el que teníem almenys fins ara al poble, com és el tindre de presidenta de Junta Local Fallera o no? Estàs acostumada a la teva falla a tindre un president. Com és el tindre una dona com a presidenta al teu costat? Bueno, jo no miro tampoc ninguna discriminació que sigui home o dona. De fet, no som ni el primer ni l'últim poble que puguen tindre i sobretot avui en dia cada volta n'hi ha més presidentes que com antigament president. A mi m'ha tratat igual. Evidentment, el president de la falla que jo estava duguem més anys, duguem més afinitat per el temps que es coneguem, però és el mateix, vull dir-te tu, jo per exemple Amparo la coneixia també d'antes, entonces per mi no n'hi ha diferència entre una cosa i l'altra, la diferència el principal és que no vas agarrar del braç i jo prou més. I bé, Tània, per acabar esta entrevista, què els diries a tots els fallers i falleres del Xenesí que entraran a veure l'Espolí, esta nova pàgina digital? Què els diries com a fallera major de la ciutat, no? El com has viscut les falles o com resumiries el teu any? Què els podries dir als fallers? Bueno, pues en primer, donar-li gràcies a tots. Evidentment, sense ells jo no hauria estat així. Entonces és disfrutar-ho. I per lo que diem de germanor, pues igual hauríem de fer més actes i unir-se tots, perquè per exemple l'acte de la plaça és una que també m'agrada perquè estem tots, la manera de disfrutar tots junts. I disfrutar, sempre disfrutar. Pues Tània, disfrutar, hem disfrutat nosaltres, he disfrutat jo per tindre amb tu esta conversa. Una entrevista, però jo crec que al final ha sigut una conversa on hem pogut conèixer un poc més l'opinió de la nostra fallera major, de la fallera major de la ciutat 2015. Moltíssimes gràcies, Tània, per esta vesprada. A vosaltres. Un regnat que va començar amb polèmica i una indumentària que no va deixar indiferent a ningú, però res va fer que Tània no gaudira del seu any i nosaltres d'ella. Sembla parega una xica tímida o sèria, però quan converses amb ella te n'adones que és propera i amb les idees molt clares. Este cap de setmana s'acomiada del seu regnat, passarà ja a formar part de la història del món faller d'Algemesí. I com posa el seu tatuatge, intentar-ho és aconseguir-ho, i ella ho ha aconseguit, ser fallera major d'una ciutat que no l'ha vist nàixer. Gràcies, Tània.